Fugim de la sang per acostar-nos a la febre. La mudança permanent comença l'obediència. Tothom ara és ningú, cap mirada inaugural, cap pluja per caure. Tan sols el tambor de les llengües. On comença la barbària? Al costat de casa, on el món es descompon en sofre i preguntes. L'imperi de la fam i les seves fortes rèpliques diuen que el traficant de paraules ha embogit. Territori de plor i de misèria al canell, el pes de l'adagio sobre la ciutat, un piano que s'encén i un somriure equivocat. Que no es desbordi la mort, que no embruti la vida. Abastar la confusió absoluta, i només així regnar la vida. Caure a terra saliva expulsada com una resina cada gota en el tronc del vegetal impúdic. Deliri, deliri, la besllum dels peixos bàrbars, el vi és d'estral i bàlsam al polígon de la nàusea, àcid de l'eure que sagna. Salvatge, salvatge. Sota la pell, el motxo pura, la por invisible, l'udol de mar, pedra cantalluda que arruïna l'amor. La ferralla d'Europa. La por de respirar a l'extrem del mapa, on la brasa i la tempesta són possibles, on floreixen les campanes del coratge. Hi ha camins de serp, la runa, el vestit, la vida trencada. I al néixer amb la mort, la terra del plor, la casa injuriada. I a les mans a la butxaca per si mai poden tornar. L'èxode és un marge groc i l'incendi a punt de cremar la casa on vas néixer. Quants quilòmetres a la història del sud, quanta pèrdua al cel nocturn de la pell. I a la porta on vas dir adéu, la fusta de la distància. Que dura la intempèrie quan es desplaça la terra, que difícil el refugi quan la massa allunya. Sobre el món es repeteix el caminar devastat, el turmell que fa l'esforç de guanyar-se la derrota. Aturar les campanes abans del diluvi calma el ventre de set. El secà aixopluc aferrar-se al cobert com un nadó a la llet de la mare. El tro és un martell a la gola d'un mut. La pluja és el fruit redemptor. Tempesta. L'origen, un tro i un buit com una espina nua. Ens equivoquem si enganxats al vidre esperem trobar la força divina de la creació. Només veurem rius d'oli que arriben ferèstecs arran de mar com una escuma de llum cítrica que ara desperta i que tot ho cobreix com una mel clara viciada per la llum del no ser de l'abans del precedit i aquesta flama tan pura com l'aire de llet. Cau el temple, neix el sol que obre la fosca i encara més desordre, encara i encara més exili, encara i encara més de buscar en les paraules la síntesi concreta, la síntesi del tot. Si no tens mans, com escriuràs? Malgrat que és una edició especial de Tocats de Lletra per molts més versos. A la terra del niu on ha de néixer el món que no podrà salvar-nos, que ens acosta a la mort, a la violència de la mort. La carn del desgovern encara és prematura. No sap on ha de créixer si té les mans d'adult i ha perdut la innocència. I l'única certesa és creure en el trasbals de totes les paraules. És creure en el suc drac de caure dins del pou, empès per un poema. Del racó més profund, a l'esclat més pregunt. Cercle, cercle, cercles, és la roda del sol. Perquè som a la claror, retornem a les palpentes. Cercle, cercle, cercles, al límit de la fosca, infanta sempre la llum. Tinta i desordre, l'inici de tot, els versos percudint, colpejant per guanyar força, el no control, la possessió, la invasió de la paraula. Escrivim, sí, i potser per existir.